congregar més de 500 membres del Consell Social de l'Ajuntament que no resoldre problemes de la ciutat de tarda. Tot i això, els Mossos d'Esquadra van atorgar el col·lectiu per portar-los fins al final de la Un dels punts més conflictius de la concentració va ser quan un manifestant va donar un cop de puny a un dels Mossos i li va trencar el nas. En aquestes imatges es pot veure el moment en què el policia va caure a terra i fa tot el seu objecte que porta a la mà. És un cubotant, una arma de defensa pròpia que fa servir la policia autonòmica. Els Mossos portaven la dotació d'armes reglamentària i, per tant, caldrà veure exactament què és el que va passar, però, evidentment, dintre dels Mossos d'Esquadra no es preveu actuacions d'armes irreglamentàries. Però el col·lectiu ocupa denuncia que aquesta arma no la van fer servir per defensar-se, sinó per atacar i provocar-los. Van utilitzar un armament que nosaltres no coneixem i que provocava molt de dolor als manifestants. I és una espècie de punxó que portaven amagat a les mans. Quan la gent els cridava que deixessin de fer servir aquesta arma se l'amagaven i aleshores ells ho utilitzaven com per marcar la gent. A partir d'ara, la justícia decidirà la sanció que s'ha d'aplicar a l'atacant del Mosso d'Esquadra, que de moment no està detingut.